Hola nois, com esteu? Soc aquí amb l'Andreu de Easy Catalan i avui tenim un vídeo molt especial, com podeu veure. És el primer vídeo que fem a fora i que fem a Barcelona. Ara l'Andreu ens explicarà moltes coses sobre Easy Catalan i si ja esteu a punt podeu activar els subtítols i som-hi! Hola Andreu, com estàs? Hola, molt bé, i tu? Bé, molt content d'haver-nos trobat presencialment. Sí, és que fa gràcia, perquè jo sempre els meus convidats me'ls trobo, diguem-ne, digitalment, i llavors és com, uau, és una nova experiència. Sí, i res, em va agradar molt parlar amb tu, ja havíem fet un episodi del podcast vostres junts, sí. I mira, ara poder-nos trobar, doncs perfecte, i res, potser ens pots explicar una mica sobre el projecte d'Easy Catalan, i sí. Sí, i tant. M'imagino que molts de la gent que mira el teu canal també mira el nostre, perquè els aprenents de català al final no tenen moltíssims recursos, cada vegada n'hi ha més, però està bé que en vagin sortint, no? Llavors, Easy Catalan bàsicament va començar com un canal de YouTube en què publicàvem un episodi al mes, ara en publiquem 2 i properament en farem 3, i la idea és fer vídeos al carrer per entrevistar diferents persones, de manera que pugueu sentir diferents accents, diferents maneres de parlar, no? Perquè sovint passa que quan fas un curs de llengua, doncs sempre tens l'input del teu professor, no? Sí. O de la teva professora, i t'acostumes a la seva manera de parlar, però després, quan vas al país en qüestió, et trobes que no entens ningú, no? I que és com un sentiment de frustració. Aleshores, aquest projecte, que ve d'Easy Languages, no? Que és un projecte més ampli, doncs té aquest objectiu de mostrar diferents persones del carrer parlant sobre temes del dia a dia, sobre qualsevol tema, i això, i que són doncs, vídeos de 10-15 minuts aproximadament. I ara també, des de fa un parell d'anys, tenim un podcast en què et vam entrevistar. El podeu anar a veure, després el posaré per aquí o a la descripció. Sí, vam parlar doncs, de com aprendre llengües des de casa, en el dia a dia, de com incorporar l'hàbit d'aprendre llengües en petits moments, no? En aquestes petites estones mortes que tenim, jo què sé, de casa a la feina o així, moments així, va estar molt bé. I també hem entrevistat altres persones, com per exemple el Haldor Mar, que és el Catalonski. Ostres! El vam entrevistar al podcast. També anem entrevistant els membres de l'equip, que som uns quants. I sí, bàsicament fem això. És molt interessant, m'encanta, sí. Jo, de fet, Easy Languages ho faig servir Easy German. A vegades, mira que jo l'alemany el parlo bastant bé, el que passa és que a vegades va bé per refrescar conceptes o, per exemple, ara que vam estar a Salzburg i vaig dir, vaig a veure un vídeo sobre Salzburg i em va sortir Easy German. I va estar bé perquè em sortia això, l'alemany austríac, no? I jo estic més acostumada a l'alemany del sud d'Alemanya, no? I trobo que està bé, no sé, trobo que això va molt bé, la veritat. I amb el suec també m'he donat del mateix, perquè jo segueixo alguns creadors de contingut que tenen un accent concret i llavors vaig conèixer uns nois suecs i em va costar al principi allò dir, no acabo d'entendre-ho, no? Perquè segons la regió, el que sigui, canvia, sí. I llavors també et volia preguntar si tens potser alguna anècdota així divertida, alguna cosa que us hagi passat, no sé, perquè ara parlàvem ara gravarem un vídeo junts i que clar, vosaltres tardeu unes quantes hores, no?, perquè aneu canviant de lloc, potser no trobeu les persones adequades amb qui parlar i potser seria interessant si, no sé, si ens pots explicar alguna anècdota. Doncs, a veure, sí, o sigui, quan fem un vídeo d'entrevistes, normalment ens passem tot un dia al carrer fent entrevistes o com a mínim tot un matí llarg. Perquè clar, necessitem doncs, diverses persones i hi ha moltes persones que els hi demanes i en el moment doncs, que no volen fer una entrevista, no? Per tant, cal anar insistint, anar provant i això. Doncs com a anècdota, ens va passar el dia que vam sortir a gravar el dia de Sant Jordi, aquí a Barcelona. Vam estar gravant pel Passeig de Gràcia, que és on hi havia totes les parades de llibres i de roses i tot això, no? On hi havia més ambient, i passejant, ens van trobar dues professores de català
que fan servir els nostres vídeos amb els seus alumnes i ens van reconèixer i doncs, van aprofitar per saludar-nos. I de fet, una de les professores, que ho era a una universitat del Regne Unit, anava acompanyada d'alguns dels seus alumnes. I vam poder parlar amb ells, també els vam entrevistar, i això, doncs, home, és molt bonic perquè s'agraeix, no?, que et vinguin a saludar i veure que els són útils aquests vídeos que fem. Que maco, això la veritat és que és molt maco, sempre quan t'adones que el que estàs fent serveix per alguna cosa. Per això sempre us dic, deixeu comentaris, perquè va bé, llavors et diuen ai, per què no parles d'això, per què no parles d'allò, i sempre va bé. Potser també seria interessant saber quins temes potser han agradat més a la vostra audiència. Potser seria interessant, potser les tradicions o quan heu fet algun tour per alguna ciutat. Sí, abans que parlaves dels dialectes, no? També ens agrada viatjar pels diferents territoris de parla catalana per mostrar els diferents parlars, les diferents varietats del català. I, per exemple, fa poc vam anar a Perpinyà, a la Catalunya Nord, que és dins de l'estat francès, i aquest vídeo ha agradat molt, està agradant molt, perquè, clar, és una zona més desconeguda, no? Fins i tot per la gent d'aquí, ens ho van dir, de fet, la gent d'allà, quan els vam entrevistar, ens van dir és que la Catalunya Nord és molt desconeguda pels catalans del sud. I aquest vídeo està agradant molt. També en vam fer a Tortosa, n'hem fet per Andorra, també els d'Andorra han funcionat molt bé. Ara, fa poc hem fet un parell de vídeos a Lleida, que és la meva ciutat natal. Per tant, sí, aquests vídeos agraden. Ara aquest vídeo del que parlàvem, de la ciutat de Lleida, sortirà més endavant al canal d'Easy Catalan. Llavors, si no te'l vols perdre, vés al canal d'Easy Catalan i et subscrius i ja està. I la campaneta, no?, perquè t'avisin. Exacte. Andreu, parla'ns una mica de tu. També ens pots explicar, jo sé que parles unes quantes llengües i estaria bé, jo crec que als espectadors els interessaria molt saber sobre aquest tema. Sí, a veure, dins l'equip d'Easy Catalan hi ha molta gent que parla moltes llengües. En el meu cas, jo vaig estudiar traducció i interpretació i vaig fer alemany i francès. Era dels pocs que no va triar l'anglès com a llengua estrangera, perquè aleshores no era obligatori, ara ja ho és, a la universitat on vaig estudiar. Et puc interrompre un moment? Sí. Jo també vaig estudiar traducció. Vas estudiar a la Pompeu? Sí. Ah, sí? Quin any? Jo soc del 2014, la promoció del 2014. Jo soc una mica més gran. Molt bé, doncs vam estudiar al mateix lloc. Jo vaig fer anglès i francès. Però l'alemany el vaig aprendre a l'Escola Oficial d'Idiomes, llavors en paral·lel. I llavors, després dels estudis, me'n vaig anar a viure a Alemanya. D'acord. Però ara tornem a tu. Sí. És que m'ha fet gràcia. Doncs jo també, en paral·lel, mentre feia primer de carrera, feia cinquè de l'Escola Oficial d'Alemany. I bé, després l'anglès l'he anat aprenent una mica pel meu compte i després vaig aprendre rus, que encara l'aprenc, i occità. Ah, mira. Sí, llavors aquestes són més o menys les llengües. La següent llengua m'agradaria que fos l'euskera, però ara mateix estic molt ocupat amb Easy Catalan i la vida i tot, i no és el moment. Molt bé, i com ho fas per mantenir les llengües que ja parles? Doncs ara el que faig últimament és sobretot sessions de conversa, intercanvis lingüístics i consumir, o sigui, mirar vídeos de YouTube de diferents canals, escoltar podcasts, sí, bàsicament. I de tant en tant compro algun manual, algun llibre per reforçar alguna part de gramàtica, no? Per exemple, ara amb el rus em vaig comprar un llibret així curt per repassar els verbs de moviment i tot això, que sempre és un tema complicat. Però bàsicament això, intercanvis lingüístics i vídeos i podcasts. Ah, molt bé. I abans de començar amb el projecte d'Easy Catalan, ja feies servir vídeos per aprendre idiomes o va ser després? Doncs aleshores no tant, la veritat. Va ser més després, perquè hi ha molts canals actualment que són molt bons, però que no són gaire antics, no? Que han sortit fa pocs anys o... Sí, jo crec que ha sigut en els darrers anys que he utilitzat sobretot YouTube com a... És que a YouTube hi ha molt de material per aprendre llengües, realment. Sí, jo crec que al començament em guiava més per llibres, feia servir més manuals, llibres, no? El mètode tradicional una mica, i ara intento que siguin coses més dinàmiques, que m'entretinguin, que siguin divertides, que alhora pugui aprendre.
És que a mi el que em va passar gràcies a YouTube que vaig descobrir el mètode natural, bàsicament d'input, consumir i que el cervell ho faci sol, i és molt més agradable, sincerament. O sigui, jo des que ho vaig descobrir he après l'italià així i ara estic aprenent el suec així, que tampoc és una fórmula màgica que, uau, ara parles l'idioma perfecte, tampoc. Però és que és molt més agradable i ho pots fer més a les hores mortes. O sigui, jo trobo que abans, sempre quan havia d'aprendre un idioma, era com tinc 2 hores per llegir o per fer aquests exercicis per anar a un curs, en canvi ara és tinc 10 minuts, miro un vídeo, com aquest d'aquí. Sí. Exacte, sí, el mètode natural, o sigui, al final és com tenir input de diferents maneres, en diferents moments, i és incorporar la llengua en el teu dia a dia, d'alguna manera, no? I de la manera que a tu t'agradi, o sigui, que et diverteixi, que no sigui com una obligació, no? Sinó com que sigui una cosa més de la teva vida. Totalment, sí. Andreu, moltíssimes gràcies, ens ha agradat molt tenir-te aquí i ara farem un vídeo junts per Easy Catalan. Som-hi! Som-hi! Adéu, que vagi bé!